Els Reis Mags d'Orient arribaven a la plaça Major, carregats de regals amb gran expectació. De gom a gom, pares i fills esperaven, força emocionats, esperances, tots en portaven. Tota la plaça era un clam. Tirorí, tirorí, senyor rei estic ací, palla i garrofes, tot pel seu rossí, casques i avellanes, tot per a mi. Bons heu de ser, els deien, obedients als vostres pares. També portem carbó, si heu sigut ossuts. La cavalcada dels Reis Mags d'Orient un any més va ser organitzada seguint una llarga tradició per la joventut antoniana. Ara us veurem des de casa. Ai, Reis Mags, per als anys vinents, amb humilitat us demanem que pregueu al Jesuset en la portalada que enviï les ments de la terra, que no deixi més gent abandonada. Que al món regne la solidaritat, que al món tots puguem estar a taula, que al món s'acabe la pandèmia, que al món s'estenga la rama d'olivera. Ho festejarem tots amb llums de colors i alegria. Us rebrem amb una gran cavalcada.